Les colònies de les abelles de la mel s'estan reduint i desapareixent cada vegada més. És un problema perquè no només serveixen per la producció de la mel, sinó són l'espècie més eficaç en la pol·linització. La pol·linització consisteix en què l'abella transporta el pol·len, que és la cèl·lula masculina de la flor, fins al pistil, que és l'òrgan femení de la flor. El pol·len baixa pel pistil formant un tub i fecunda els òvuls. Finalment, es forma la llavor i el fruit. Una de les causes d'aquest problema es basa en l'ús dels plaguicides que els agricultors utilitzen per matar els insectes que s'apropen als seus cultius. Una altra causa és l'H. varroa destructor, que xucla la sang de les abelles i les moren. La desaparició de les abelles de mel posa en perill la desaparició de moltes espècies vegetals que fabriquen l'oxigen. Perquè això no succeeixi, hem de fer campanyes per intentar protegir les abelles i preservar-les dins dels nostres ecosistemes. En conclusió, les abelles de la mel faciliten la majoria de pol·linitzacions en plantes en flor. La seva desaparició provocaria una pèrdua de biodiversitat. Hem de protegir-les perquè no succeeixi. Moltes gràcies.